Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Balanç turístic de juny a la platja de Gandia i previsions per a juliol i agost, segons Sosbec. Gandia posa en marxa la iniciativa Millora l'experiència client del teu negoci. Acabem el mes de juny i és moment de fer els primers balanços turístics. D'esta forma, constatem un descens de l'ocupació mitjana d'hotels a Gandia, segons la patronal hotelera Sosbec. Però anem al detall. Parlem que al juny esta dada ha estat del 83%, la qual cosa suposa 3 punts menys que l'any anterior. No obstant això, esta lleugera baixada correspon sobretot a la rèmora que ha suposat la primera quincena de juny, amb 8 punts per baix de l'any anterior, i una immediata millora de la segona quincena, amb ocupacions que als hotels de la platja de Gandia han arribat ni més ni menys que al 91%. Per davant tenim el repte de superar les excel·lents xifres que va viure el sector al juliol de 2022. I també en este apartat són molt optimistes des de la patronal hotelera, segons un recent informe elaborat abans de començar este primer gran èxode vacacional de l'estiu de 2023, que es produeix al juliol. En este sentit, Big Data Sosbec ha preparat l'informe predictiu de com es comportarà la demanda turística en estos propers 2 mesos. El primer que destaca Sosbec és que tots els destins de la Comunitat Valenciana que analitza este sistema d'intel·ligència turística, les dades indiquen que superarem els valors de 2022 en tots els mesos de la campanya de l'estiu. En este anàlisi també s'indica una certa baixada respecte a l'any 2019, al mes de juliol, ja que per una banda tenim el període electoral, que de segur tindrà impacte en el calendari de vacances, i per un altre està el període de recuperacions i exàmens escolars que se celebren esta primera quincena de juliol i que afecta especialment al turisme familiar. Les dades de comportament en la Comunitat Valenciana són bastant similars. Les reserves actualment estan en un 80% per al juliol i pràcticament al 90% a l'agost. No obstant això, els models predictius ens diuen que aconseguirem un 89% per al conjunt del mes de juliol. Any 2026 i fins i tot abans. Eixa és la data que ahir anunciava la delegada del govern en la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé, per a tindre finalitzada l'obra que protegeix la platja de la Goleta de Tavernes i la del Brosquil de Cullera. Ho feia precisament durant una visita al litoral baier per a comprovar in situ l'estat actual d'aquesta franja de costa que des de fa anys pateix problemes de regressió. Pilar Bernabé s'atrevia a parlar de terminis perquè apuntava que els tràmits d'este projecte estan molt avançats i la licitació podrà començar dia molt pronte. El projecte, que es detallarem la setmana passada, està ara en exposició pública per al període d'al·legacions i serà, una vegada acabi aquest procés, quan es marquen els terminis d'una actuació que construirà 2 espigons, un al nord de la platja de la Goleta i un altre al sud, així com una aportació d'arena del voltant de 850.000 metres cúbics. A això se sumarà la regeneració d'un arc per a poder retindre l'arena i una millora dels accessos a la platja. La delegada del govern detallava que el finançament d'este projecte procedeix de fons europeus perquè existeixen uns terminis que han de complir-se i per això parlava del 2026 com a data. És una obra que dura 10 mesos d'execució i que esperem, perquè a més està financiada amb fons europeus, sabem que tenim un límit sí o sí per acabar l'obra, que serà el 2026, tot i que estem segurs de que serà abans, perquè estem ja en una fase molt avançada en la que el projecte ja està en marxa i per tant podem començar aquesta licitació més prompte que tard i així ho farem. En este sentit, recordava Pilar Bernabé que la inversió de 10,4 milions d'euros és molt potent i això demostra el clar compromís del govern d'Espanya a protegir les platges, no sols la de Tavernes, sinó les de tot el país. La delegada explicava que l'objectiu d'esta actuació és recuperar la imatge de la platja dels anys 60 i això suposa comptar amb un tram del litoral amb una distància de 50 metres d'arena. Esta platja va tindre una inversió i una intervenció integral en la que el fi
és recuperar la imatge de la platja dels anys 60. Unes declaracions i una visita de Pilar Bernabé, que per a l'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, són d'ella una declaració d'intencions perquè el projecte tan demandat per la ciutadania siga una realitat. La socialista apuntava que des del consistori ja s'està treballant en l'equip tècnic per a presentar les al·legacions pertinents. Unes esmenes que el govern local ha obert tant a l'oposició com a les associacions implicades per a treballar conjuntament amb la voluntat de millorar. I avui, pues, la delegada de govern ha sigut molt insistent en aquest sentit i celebrem una vegada més que per fi Tavernes estiga al mapa del govern d'Espanya i nosaltres anem a treballar de la mà, juntament amb l'oposició i amb totes les associacions implicades, per a que Tavernes no tinga colors polítics i que els seus colors siguin les prioritats i els problemes dels veiers i les veieres. Havia quedat un tant relegada en molts àmbits, però encara ens recordo el trauma que va suposar per a la nostra societat el pas per la pandèmia sanitària quan accedíem a un centre hospitalari o farmàcies. Ens referim a la mascareta, que passa a ser un objecte destinat a l'oblit, després de la publicació en el BOE de la retirada de l'obligació de portar-la en estos espais. No obstant això, la mascareta ha estat un instrument imprescindible per a combatre el Covid durant estos tres llargs anys. I, de fet, avui en dia encara el Departament de Salut de Gandia remet informació actualitzada de contagiats per coronavirus, que en el darrer informe parla de 8 persones ingressades en planta, però cap en la unitat de cures intensives. En estos més de 3 anys s'han comptabilitzat oficialment 765 milions de diagnòstics i 6,9 milions de morts, xifres que es queden molt curtes segons totes les estimacions. I la mascareta ha estat ahí per a reduir aquestes xifres. Encara que les autoritats ja permetran l'eliminació de la mascareta en estos espais més sensibles, encara és recomanable el seu ús per a persones amb símptomes de Covid, en els centres sanitaris per a persones simptomàtiques en espais compartits, així com per als professionals que atenguen casos de simptomàtics, en les urgències hospitalàries i atenció primària, així com en la unitat de cures intensives i en la unitat de pacients vulnerables. També recomana mascareta en els centres residencials de persones majors o amb discapacitat, en cas d'aparició de símptomes en treballadors, residents o vianants, per evitar així possibles brots. Si el cel està amb núvols, segueix afectant-nos els raigs solars. Encara que el protector solar indique resistent a l'aigua, hem de tornar a aplicar-lo després de prendre el bany. Estos són alguns dels consells que ens han donat des del Departament de Dermatologia de l'Hospital de Gandia perquè volíem insistir en la protecció per a evitar l'aparició del melanoma. Per exemple, cada vegada que entrem en l'aigua cal tornar a aplicar-se el protector solar encara que en l'etiqueta se'ns assegure que és resistent a l'aigua. Sí, por ejemplo, nos vamos un día a Aqualandia o a... No, un parque pues, acuático. O un cualquier, perdón. Un parque acuático, pues claro, ni el mejor fotoprotector de la farmacia te va a aguantar 8 horas por toboganes. Entonces, ahí sí que, pues eso, proteger a nuestros hijos o los mayores también, pues con dispositivos tipo camiseta, y eso te va a aguantar muchísimo más que un fotoprotector. Si ya es una cosa de estar en la playa o en la piscina, pues sí, renovar. Y reponiendo cada 2 horas, o si haces ejercicio, o alguna actividad acuática, paddle surf, o windsurf, o kitesurf. Ens hem interessat per si existís altra patologia típica amb l'arribada de l'estiu que afecte a la pell, i el lupus és una d'elles. A veure, en l'estiu la patologia dermatològica reina que ha d'evitar exposició és el lupus, no? Famós per el doctor House, però bueno, també n'hi ha un lupus sistèmic, un lupus cutani, que els malalts ho passen molt mal. Estem parlant de, per a gent que no conega... El lupus és una enfermedad autoimmune, que té una part sistèmica i una part cutània, que deixen pues, una espècie de ronxes en la pell, a vegades com cicatrius, a vegades poden eixir lesions com granets o pàpules, i entonces sí que aquests tipus de malalts han d'evitar l'exposició solar. Urticària o al·lèrgia solar, la rosàcea o alguns atopis que empitjoren en estiu són altres patologies típiques de l'estiu. I per contrari, la psoriasi o la dermatitis milloren amb els raigs del sol. L'Ajuntament de Gandia, des de l'àrea d'Economia, Empresa i Innovació, ha posat en marxa el programa Millora l'experiència client del teu negoci. Aquesta acció es desenvoluparà en l'espai de l'Urbalat de Gandia.
Es tracta d'un programa pilot gratuït dirigit al sector del comerç minorista, que té com a objectius millorar la competitivitat i resultats de les empreses participants. L'experiència client es pot definir com una nova disciplina que revoluciona el concepte de qualitat en la relació amb el client en un context actual on cada vegada es tendeix més a l'àmbit digital i es tenen majors exigències. De manera senzilla es tradueix en la percepció que té el client de la marca o negoci, generada a partir de les interaccions que es produeixen al llarg del procés de compra, des que té clar que vol comprar un producte o servei fins a la postvenda, com ha indicat Elena Moncho, delegada de l'àrea d'empresa i innovació del Consistori Gandia. L'objectiu principal és conèixer les necessitats que tenen els clients, què és el que es complau i com podem millorar les seues expectatives. D'aquesta manera el que anem a aconseguir és augmentar la competitivitat i millorar els resultats dels negocis que participen en ell. En aquests moments ens trobem davant d'uns clients molt exigents, d'uns clients molt digitals i que tenen una percepció del comerç generada moltíssimes vegades a partir de les interaccions que es produeixen inclús abans de començar el procés de compra dels productes i que perdura fins a la postventa de la compra d'aquests productes. El programa consta de dues parts complementàries de formació i consultoria especialitzada que realitzaran paral·lelament entre els mesos de juliol i novembre. Una vegada realitzat l'estudi es definirà un diagnòstic que servirà per a establir un pla de millora d'experiència client o experiència de compra per a cada empresa participant. El tècnic d'assessorament a empreses, Pedro Almendros, ha afirmat que aquesta millora és clau per a superar la competitivitat de qualsevol negoci, i tot això treballant des de la base de la sostenibilitat i la rentabilitat. Intentar aconseguir que esas experiencias, como decía Elena, sean satisfactorias y vayan más allá de lo que esperamos como clientes, pero por el otro lado buscando que las experiencias que estemos dando a nuestros clientes hagan que nuestro negocio sea sostenible y sea más rentable. Esos son los dos ejes fundamentales en los que se trabaja. Y luego, a modo de referencia, decir que de los distintos frameworks de trabajo se ha optado por uno en el que vamos a analizar. Por un lado, se va poniendo al cliente en el centro a analizar y a conocer al cliente, quién es, qué características tiene, qué actitudes, qué comportamientos. Por el otro lado, la propia estrategia de la empresa. Els comerços de Gandia interessats podran fer la inscripció fins al 10 de juliol a la web urbalabgandia.com. Més de 200 restaurants, bars i quiosques de la platja de Gandia i el Grau s'han sumat aquest estiu a la campanya Banderes Verdes de Covidrio, una acció que cada temporada estival esta organització sense ànim de lucre posa en marxa en les zones costaneres i que conclou a la fi de l'estiu amb un premi, el de la bandera verda, per a aquelles ciutats que incrementen el reciclatge de vidre. En este cas, Gandia participa per quarta vegada i és una de les 42 localitats del litoral de la Comunitat Valenciana que participa en aquesta acció de Covidrio, que ja saben, en els últims anys també s'ha posat en marxa en falles amb contenidors en els casals perquè les comissions reciclen el vidre. El regidor delegat de Serveis Bàsics, Jesús Naveiro, ha presentat este matí la iniciativa i ha animat a la ciutadania i al sector hostaler a participar en aquest repte. Es tracta d'animar a tota la ciutadania de Gandia a que es consciencie de la importància de arreplegar vidre, poder reciclar i poder, sobretot, participar en una tasca de respecte al medi ambient que, com ara Manuel Sara ens comentarà, pensem que és molt important en els moments que estem vivint. Per part seua, Manuel Sala, tècnic de Covidrio, ha explicat que la campanya busca premiar el compromís dels municipis i de l'hostaleria amb l'economia circular i el reciclatge de vidre. De fet, Sala ha explicat que a l'estiu el 50% del vidre que es recull procedeix de l'hostaleria i equival a un terç de tots els envasos reciclats de l'any. Més del 50% del vidre que s'ha replegat als contenidors verds ve de l'hostaleria i als mesos d'estiu s'ha replegat un terç del vidre que s'ha replegat tot l'any. Aleshores, l'objectiu principal de la campanya és facilitar als hostalers de Gandia i de totes les poblacions costaleres que ho tinguin fàcil per a reciclar el vidre. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa,
però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.